Jo li dec tot a TV3, sempre ho dic, i la meva escola va ser 10 anys allà. Jo ho vaig fer tot el que es podia fer, diaris, setmanals, caps d'any, especials. Vam fer el salt perquè hi havia una indústria que ens deia nois, us podria anar bé a Espanya. Però tot el que sé de tele, el poc que sé, ho vaig aprendre allà. Bona nit, CUP! Bona nit, TV3! Benvinguts! El problema a l'hora d'esmorzar és quan et vols fer més d'una cosa per menjar. Amb tots vostès us presento la tripaella Multimax, Andreu! Ei! Perdona, però és que no puc evitar, tio. Avui la liem. Estas son unas compresas muy finitas que han salido ahora, con partículas de ajax pino con ácido sulfúrico. Què, estàs preparat? Ah, espera, que això ho he de veure bé, jo, Va, tira. 1, 2, 3, voilà! A vegades m'ho feien amb les mans i a vegades també amb una esponja. Perquè un germà meu va anar de viatge a París i va portar una en forma de Torre Eiffel. I me la posaven per tot el cos. Escolta, tio, per què no vols sortir? Home, tu mateix, tio. Tu m'has vist a mi? Tu m'has vist a mi com vaig? Sí? Home, això és el que havíem quedat. Vine cap d'any a col·laborar. Això és el que havíem quedat. Home, Village People, tio. No sé què farem, però fem el que fem i estem on estem, us puc dir que aquestes setmanes, aquests programes, sempre els portarem al cor. Moltes gràcies. Gràcies a tothom. Jo ara em veig amb els programes antics de TV3 i em costa reconèixer-me. Veig un nen amb ulleretes i... Jo estic molt content. Sé que està bé, no ven molt, que ven millor el conflicte i les coses van... Però en el meu camp estrictament professional estic molt content. I he decidit disfrutar-ho, això. De fet, hi ha una cosa molt bonica que algú em va dir l'altre dia, que em van dir, aquest programa d'ara, fixa't el temps com gira, no? Diu, s'assembla molt a La cosa nostra. I això és bonic que passi, perquè després de tants toms, finalment estic fent com si quan feia La cosa nostra en sabés molt i tingués molts mitjans. I m'agrada que es connectin aquests dos pols, no? Vol dir que finalment ets d'on vens, no? I del que has après. Jo no em vull desconnectar de la política en cap moment, però mai, perquè hi va haver unes èpoques en què la gent estava molt desconnectada. Abans de la gran crisi la gent, bueno, això no va amb mi. És ara que hem estat tan fotuts que hem volgut controlar els altres. Però a mi sempre m'ha interessat. No sé per què, però segurament perquè vull saber què passa. No em deixa d'al·lucinar la situació, és a dir, un moment segurament el més complicat de la història d'Espanya i de Catalunya amb molt pocs polítics de nivell. Cap a on ha d'avançar l'autonomia catalana? Cap a on va Catalunya? Cap a Mallorca. Cap a Mallorca. Sí, o sigui, hem de ser també, agafar-ho tot, Països catalans. PAC a Mallorca. Algú pot dir, cony, és que, home, no toquis, Andreu, no toquis l'11 de setembre, el setembre, perquè l'11 que és la diada. I llavors, què celebreu de Catalunya, Què celebreu? No, una derrota, Però sou tontos o què? Una mica, sí. Això sí, aguantarem, Aguantarem que els catalans aguantem fins que ja no podem més i després ja surt tot de cop. Per això la figura que ens representa és el caganer. La situació és tan complexa, els interessos, crec, són tan enfrontats i tot és tan decisiu que al final dius, bueno, potser que parli amb el que legalment i oficialment és el representant de Catalunya. Finalment podríem parlar amb molts líders polítics, segurament molt interessants, però jo he decidit parlar amb el meu president, l'home que en aquests moments, ja sigui per un enllaç de situacions de renúncies forçades, ha arribat a ser el president. El Puigdemont és el president de Catalunya. A mi m'està costant molt entendre Catalunya i m'agradaria que me l'expliqués el meu president. Jo crec que un comediant en estat pur, ideal, hauria de viure en una muntanya, saber el que passa, tot, baixar, actuar i tornar a marxar. Perquè si els coneixes, per una qüestió purament d'educació o d'empatia, doncs, bueno, simpatitzes, ja et condiciona la feina. Però ja et dic, no he pogut seguir mai. Així que no passa res, no és greu. Al contrari, m'agrada i tinc ganes de parlar amb Carles Puigdemont. A veure si surt. Perquè fa tard, Bon dia, Andreu. President,
Bon dia, com estàs? Molt bé, i tu? Bé, gràcies per acceptar la invitació. Bueno, un plaer, tu. No et trobaran a faltar la feina? No. Això és feina també, una mica, no? Deixeu-ho, sí. Això també és feina. Doncs, Puja, anem si al vols. cotxe? Sí. Perfecte. Anem a donar un vol. Vinga, va. Jo volia deixar clar que en aquest programa que comença avui t'he escollit jo. Ho dic perquè... Sí. Això m'interessa que quedi clar, perquè algú pot dir, home, l'Andreu fa un programa a TV3, li deuen haver comentat que potser que fes el president. Ho he demanat jo perquè, bueno, per moltes coses, però la més important és que jo estic llegint un moment de país extraordinàriament convuls, històric, no?, amb un munt de coses que passen, i necessito que m'ho expliquin. I aleshores tu ets el president. Sí. Ets el màxim responsable d'aquest país. No de la convulsió, espero. No, de la convulsió no. Ets el gestor de tot això. Aleshores dic, bueno, després de llegir tot, de viure aquí, de marxar, de tornar, m'agradaria que la conversa tingués aquest to, una mica d'explicació. El diumenge et fan president i jo el dilluns començo. I a més vas caracteritzar-ho molt bé. Sí. Vam passar per mòbil el teu vídeo, em va agradar molt. Vaig trucar per dir, escolta, m'ha agradat. I a més crec que vas fer un acte també de valentia, perquè vas saber caracteritzar-me d'una manera que és inevitable ja en aquests moments. I ho he dit més d'una vegada, al final les circumstàncies van fer que jo fos un personatge atrapat en un pentinat. I ja això no m'ho puc treure de sobre. Però va ser-ho molt bé. És que tenim una retirada, Sí, Tenim una retirada. sento per tu, però m'ho van dir molta gent, diu, és que s'hi sembla molt. I fins i tot a casa, les meves filles, ostres, van dir, ostres, sembla molt, Sí. No es que el nuevo presidente catalán se parezca... No es que el nuevo presidente se parezca a mí. Yo soy Puigdemont. Yo soy Puigdemont. O Puigdemont, que la llama algún periodista... Periodismo... Jo soy Puigdemont. Quan et toca ser president, la primera reacció que tens és m'han fet un regal, la història m'ha fet un regal, o la història m'ha donat un marron. La sensació, ho he dit, no va ser mai d'alegria, més aviat un punt de tristesa, o alguna manera de tristesa íntima. Vaig tornar sol amb el meu cotxe de Barcelona a Girona i realment estava molt trist, perquè acabava de passar una cosa que no volíem i vaig veure una injustícia. Un personatge com el president Mas, que ho ha sacrificat tot per complir amb el desig del país, que ha arriscat el que de moment cap altre polític no ha arriscat. Ya como somos los catalanes. Tenemos millones de radicales, pero millones, que salen a manifestarse cada 11 de septiembre. Radicales muy listos, porque van disfrazados de familias normales y de niños. Un cotxe oficial, Me'ls imaginava més grans. I cotxe, de moment, per mesos, no? O què? Què passarà? La qüestió de confiança. La qüestió de confiança és el dia 28, és aquí tocar. Jo treballo per superar-la, perquè si hagués tingut el convenciment que no la superava, jo hauria convocat eleccions directament ja. I ens mereixem o no ens mereixem la confiança? Ens fem confiança o no? Perquè el que hem d'acabar és tan fort, tan intens, que no admet cap dubte. Cap dubte. I demana molta solidesa del bloc que està a favor de la independència. I crec que en aquell moment posar el termòmetre, el confiançòmetre del Parlament de Catalunya, crec que és necessari perquè es havia trencat. Tu necessites, no?, com a figura, et notes una mica en fals? No per això. Home, en fals,
des del moment que soc president d'un govern que presenta uns pressupostos i el Parlament els hi tomba, totalment en fals. Perquè, òbviament, un govern no pot fer veure que això no ha passat. Almenys un govern democràtic. Altres governs poden estar en funcions molts mesos sense comparèixer al Parlament i no passa res. Però nosaltres no. Per tant, davant d'això, que és evident una situació de feblesa, que pot posar en risc el procés, dic, parem un moment. Tornem a preguntar al Parlament si aquella majoria que em va donar a mi per ser investit president es manté o s'ha afeblit, i si s'ha afeblit, conseqüència d'això, eleccions. Ja, però te la donaran, no? La CUP. Teniu com una relació amb la CUP molt curiosa, eh? És normal. Com una parella, no? No. No? No, perquè nosaltres no ens hauríem casat mai. Les parelles es casen perquè hi ha un punt d'afinitat, volen fer un projecte de vida en comú i a vegades per circumstàncies X, doncs aquell projecte decau. Amb la CUP nosaltres no vull continuar amb el símil matrimonial, perquè això acaba sempre al llit, però som, diguem-ne, socis puntuals d'un projecte determinat, però tenim visions, fins i tot de la societat, molt diferents. La generació de la transició ja ha acabat, no? No és pejoratiu, saps? Se'ls ha d'agrair, però també se'ls ha de recordar això, no? Com nosaltres acabarem, Som de la mateixa quinta, tu i jo. Sí, jo tinc 51. I jo tinc molt clar que d'aquí pocs anys, si no m'està passant ja, tinc un altre relleu, cada un la seva professió, no? Jo tinc una mica de... El tenia ja quan el juliol vaig voler deixar dit en el llibre de sessions de l'Ajuntament de Girona que jo hi estaria màxim 8 anys, tinc por, tenia pànic, el tap generacional que havia vist, per exemple, en figures, alcaldes mítics, que han acabat fent una feina colossal, però que no han facilitat... No han facilitat el relleu, i això no és bo, perquè això no és propietat teva. Tu estàs aquí, tens el cul llogat aquí per la gent, i ja us has de tenir clar des del primer dia que això és transitori, que això és temporal, que has vingut a fer una feina i que quan l'has fet completada has de fer una altra cosa. Ja, ojo amb les portes giratòries, Però en el meu cas no hi ha pas cap mena de perill. No t'han tentat? No crec que ho faci, de més a més. Això és al·lucinant, també, no? Si ho mires... És molt fort, això. Dius, però que no ho veu vostè, que ha sigut president d'un govern, que això no està bé? Jo crec que ho veuen. El problema és que ho veuen i són cínics. Escolta'm, hem arribat a Cornellà. Em feia gràcia que vinguéssim a fer un cafè a Cornellà i parlem del tamasso. El tamasso és la independència. Perfecte. Vinga. Escolta'm, president, aquí, el 27 de setembre, va guanyar el no. Sí. Parlem d'independència ja, i què en penses? Què sents quan estàs en una zona com aquesta? Sento que estic a casa meva, al meu país, perquè és el país d'una bona part dels catalans, que tenen una mirada sobre Catalunya que ha de comptar en la construcció del nou país i que hi hem de dedicar-hi molts esforços per fer entendre allò que l'estat espanyol no ha aconseguit mai fer entendre als catalans. És a dir, que el futur estat català és també el seu estat. Sentin el que sentin. Nosaltres estem en un estat espanyol que ens està exigint que per ser espanyols hem de deixar de ser catalans. I, per tant, que no hem de sentir l'estat espanyol com un estat propi. I a la gent que ben legítimament se sent i se sentirà, evidentment, espanyola o una altra identitat, li hem d'explicar que l'estat és el seu estat. Per tant, que n'ha de formar part i que el serveix en ell. I que es fa perquè és la millor eina per poder servir els anhels, les esperances de tot el país i, per tant, també d'aquesta part del país. Jo el que veig és com una divisió, no? I et veig a tu com un àrbitre d'un cert empat i una posició molt complexa, no? Perquè la part que tira que demana la independència és molt potent i l'altra, que no és necessàriament espanyolista, no ho és espanyolista, i més ara com està Espanya, no? L'altra està demanant molt de diàleg, no? Sí. És cap aquí on hem d'anar, perquè és que si no... El diàleg és imprescindible, en qualsevol dels escenaris. En el cas, fins i tot, que arribem a una independència sense un acord amb l'estat espanyol, el diàleg hi serà, perquè no es pot fer sense diàleg, això.
I aquest país, el futur d'aquest país, en qualsevol dels escenaris, l'ha de construir també sempre governs que dialoguin amb la seva pròpia realitat i amb la realitat que l'envolta. Aquest és un tarannà que jo no he defugit mai. No el trobem a tot arreu, perquè hi ha una part de la política catalana que diu que és igual, si encara que hi hagi un resultat majoritari a les urnes, no el reconeixerà mai, la cosa és preocupant, però aquesta mà estesa a dialogar a l'acord, que part, a més, crec que es forma part consubstancial de la manera d'entendre la política, almenys del meu partit, no hem de renunciar-hi mai. Ja, però escolta'm, aquest arbitratge social que en el fons fa el president de la Generalitat, en un moment com aquest, no l'estàs fent des d'una posició marcada, com és les teves tesis pro-independentistes? Ho dic perquè aquest senyor que pugui passar per aquí, que digui, saps? I si fos al revés, és a dir, si jo tingués unes tesis no independentistes, en el català independentista l'estaria tractant igual. Quin és el compromís que qualsevol governant ha de mantenir? Jo no he de fer cap diferència a l'hora de donar una PIRMI, a l'hora de donar una ajuda de beca, a l'hora de fer una assistència sanitària, a cap ciutadà d'aquest país pensi el que pensi, parli la llengua que parli. La tesi independentista és molt passional, és molt potent. No només passional, és molt invasiva. Hi ha raons. Sí, a part de les raons, però socialment és molt invasiva. Depèn de quin canal de tele obris. Considerar que la tesi independentista és una tesi invasiva en l'imaginari col·lectiu no és cert, no és demostrable. Trobo que en alguns moments hi ha hagut una superioritat moral de l'independentista. Perquè, jo trobo que sí, perquè l'objectiu és tan potent que tu que ho tens tímid, per exemple, una persona que no ho té clar, que n'hi ha molts, que no vol dir que siguin contraris, no ho tenen clar, només podien fer que callar. Perquè l'altre deia, home, què m'estàs dient, saps? El típic que deia, jo no sóc independentista, tu ets espanyolista. I deia, no, jo no sóc espanyolista, jo estic pensant. Saps què vull dir? Aleshores, trobar aquest equilibri és fotut, eh? De gent que intransigent en cada banda sempre n'hi ha. Però l'actitud política de l'independentisme polític, de la gent que tenim responsabilitat, crec que és impecablement dialogant i democràtica. I això no ha estat de l'altra banda. S'ha de vigilar molt, Carles? S'ha de vigilar molt. Tots els angles, Efectivament, però des de la política catalana mai sentiràs a dir, des de la política, una altra cosa són personatges a la xarxa social, des de la política catalana i des de l'independentisme català, amb tots els seus sens, mai sentiràs a dir el que va dir el ministre Margallo, que és pitjor la independència que un atemptat terrorista. No, això no es pot aguantar. Sí, però aquesta... Sí, amb impunitat i sense... No cometrem mai aquest error, perquè no ho pensem ja d'entrada. I a vegades això que es dona per descomptat, doncs a l'altre costat no és tan evident. Imaginem també la situació dels que hem estat independentistes tota la vida, durant 30 anys d'autonomisme. Algú ha patit per nosaltres sobre si ens sentíem desarrelats o no? Sobre si el discurs, diguem-ne, de l'autonomisme oficial era invasiu? Sobre si teníem prou veu als mitjans de comunicació? Era una minoria. O no tanta, però ens minoritzaven. Ningú ha patit mai per nosaltres. I, en canvi, hem estat contribuint al desenvolupament del país, intentant fer possible el que avui és una realitat, que és un país molt divers, però en el que hi cap tothom, i no s'exclou ningú, i que no volem excloure ningú. Això ho hem de dir-ho tantes vegades com faci falta. És més, ho hem de demostrar, per la via dels fets. I per què creus, doncs, que el no partidari, que jo crec que està en fase de reflexió contínua, no veu aquesta, no sé si generositat o normalitat del bloc independentista? Ens hem d'explicar més, perquè evidentment hi ha gent que explica també relats ben legítims i nosaltres ens costa a vegades d'explicar-nos perquè hi ha un intent també de part de la política espanyola de Madrid d'estigmatitzar-nos, de demonitzar-nos, de fer creure, amb les paraules del Margallo, crec que queda clar el que vol dir, que som, fins i tot algú ha dit, uns apastats. I per tant, d'això no en pot sortir res de bo. I és normal, la bona gent, que evidentment a tot arreu n'hi ha i aquí també, la bona gent, davant d'alguna cosa que li sembla que pot ser negativa, es blinda i es defensa. Doncs hem de trencar això, perquè la immensa majoria de la gent que jo conec, que no participa de la independència, que té una identitat espanyola, el que vol és quedar-se aquí. El que vol és tenir futur pels seus fills. Parlaves dels apastats catalans. Jo trobo que en el fons hi ha un respecte.
molt més del que ens pensem, a com gestionem... No, ho dic per utilitzar la terminologia que aquesta setmana ha fet servir una plataforma que convoca la festa... Però el dia a dia de Madrid, igual és la gent que em voc jo, cuidado, també. Segons com... Hi ha molts madrids, hi ha moltes Espanyes, com hi ha moltes Catalunyes. I tant que sí. Però sí que veuen amb molt d'interès el que estem fent, més enllà d'una lectura radical. I fins i tot jo penso que amb una certa admiració. De dir, hòstia, estan en ple conflicte intern, conflicte de diàleg, de posicionament, per aconseguir un objectiu, cosa que Espanya no està fent. Sí, jo el que dic, en els líders polítics espanyols amb qui jo m'hi he reunit, a tots els he dit, feu confiança al poble espanyol. Perquè el més semblant a un demòcrata de Barcelona és un demòcrata de Santander o de Salamanca. I si feu confiança al poble espanyol veureu que la gent no viu amb el dramatisme que viu la classe política, el fet que es pugui preguntar en una consulta acordada. La gent, el conjunt de la majoria de la gent espanyola normal, veu perfectament normal que es pugui dirimir una discrepància política a través del mecanisme que la democràcia ha inventat, que és les urnes. Per tant, dic, si feu confiança, tindreu una sorpresa. I hi haurà molta més gent del que us penseu que entén, des de posicions contràries a la independència, lògicament, però que diu, sí, això s'ha de resoldre a les urnes. Hem de poder permetre que la gent voti i acceptar tots els resultats. Escolta, jo em prendria un cafè. Ja, jo també. Perquè la intensitat que està agafant això... Sí? Anem a fer un cafè, va. Soc de Celrà. Ah, molt bé, Com molt els bé. tracten a Barcelona? Bé, però visc a Girona, jo, Sí? Vaig vivint cada dia. Molt bé. Què tal? Com estàs? Sí, gràcies. Ja ho sé, però també tenen dret a estar-hi en contra. El que hem de mirar és que puguem votar. Què és el que hem de mirar? ¿Y lo lleva un abogado esto? Un notario, sí. ¿Y lo ha hablado con el Servicios Sociales del Ayuntamiento de Cornellá? No, con ese no, pero que Pues debería ir... Sí, ahí, si ahí no le pueden dar solución, vaya con el síndic de Greuges de Cataluña. Aunque eso no puede ser, vamos. Le voy a dar la tarjeta. Vale, cualquier caso, se ponga en contacto con el síndic de Greuges que le va a mirar el caso. Muy bien, ya ¿Vale? con esto ya... Vale. Ánimo, ¿eh? De los mechas. Que és una vergonya. Que no la tenen bé, no la tenen bé. No te recetan res, nada más que paracetamol y vas que te vas a hacer puñetas. Eso es una vergonya. Bon dia. Jo vull un cafè sol, sisplau. Un cafè i una aigua sense gas que no sigui molt freda. Un cafè sol i una aigua sense gas. Jo també, jo el que vulgui ell, sí. Jo també vull aigua. Debat serè, màxima transversalitat, gens de por per manifestar tesis, tot va a favor del que podrem ser, perquè serem el que voldrem ser. Efectivament. Però hem de garantir tot això, no? I tant. La garantia quina és? Que puguem expressar-nos, no? Sí. Tots, els del sí, els del no i els que encara s'ho estaran pensant fins al dia final. Exacte. Quin és el problema? El problema no és aquí, perquè aquí no només les institucions, sinó la societat, en un menys 80%, està d'acord que hem de votar. Per tant, el problema per intentar que les legítimes i sanes discrepàncies polítiques, perquè la democràcia és això, es puguin dirimir a les urnes, no el tenim a Catalunya. El problema el tenim que l'estat espanyol no ens deixa. Que el sistema polític espanyol és al·lèrgic a la idea de preguntar a la gent què vol fer amb el seu futur. I home, això, si no ho resol, ho hem de resoldre nosaltres. El problema de que no ens deixin votar, aquest sí que ens afecta, però almenys estem d'acord amb una cosa que hem votat. Això ho tenim identificat, partits polítics que estan a favor i que estan en contra, que són demòcrates, però que estan en contra de la independència. Escolti'm, això s'ha de votar. Ara, i aquí, quan això es va posar a votació al Parlament de Catalunya, aquí vam ultrapassar el vot ciutadà de llarg, del 50%. I no obstant això, a Espanya ni li escalfa ni la refreda que aquí hi hagi aquesta petició. Merci. Bueno, perdona'm que introdueixi aquí un concepte. Espanya, com tu dius, és refractària a tot això i tal. Política espanyola. Però al tanto, com molts observadors diuen i veuen, aquest és el motiu del bloqueig d'Espanya en aquests moments? O és un d'ells? És un motiu importantíssim. Un dels més importants. Segur. Espanya està bloquejada pel referèndum català. Bueno, perquè no ha llegit, no ha reconegut. Jo els hi vaig dir en els que he tingut l'oportunitat de parlar-hi, no heu reconegut. I d'entrada aquí cal el reconeixement de l'altre. Nosaltres reconeixem una realitat que és evident.
ells no han reconegut encara una realitat que per 5a vegada consecutiva s'ha manifestat de manera ordenada, civilitzada als carrers. No ho han reconegut. I això els bloqueja mentalment. No han fet el canvi cultural per llegir, no han canviat les ulleres de mirar Espanya. I continuen veient una cosa que no existeix ja. I no veuen una que ha irromput, que no els agrada gens, però que pensen que negant la realitat canviarà. I això els fa, ensopegar per segona vegada i potser, qui sap, per una tercera vegada a l'hora de buscar l'estabilitat política a Espanya. No es pot governar prescindint de Catalunya. No es podrà governar Espanya sense Catalunya? Sens dubte que no. Sense un I per acord això català? nosaltres oferim, tenim la clau de la doble solució, la solució a Espanya i a Catalunya, que és el referèndum. Si el sistema polític espanyol, en el seu ampli espectre, accepta d'estudiar que Catalunya té dret a votar si vol ser un estat independent o no, i aquí ens podem posar a negociar pregunta, data, quòrum, moratòria... Pregunta clara, sisplau. D'acord? Però vull dir que podem pactar això. Si accepta això, hi ha el desllorigador del col·lapse polític espanyol i això beneficia Europa. I a més, hi ha també la resolució de la demanda catalana. Per tant, fixi's si seria, diguem-ne, barat, només cal coratge polític, la resolució d'un bloqueig. D'aquella minoria o minoritzada part de la societat més radical en la independència a la d'ara, és al·lucinant el que ha passat. Estàs d'acord, no? Home, mira, el 2012, tal dia com avui, del 2012, al Parlament de Catalunya hi havia 14 diputats escollits per partits independentistes. Avui n'hi ha 72. D'acord, sí. Fixa't, el canvi. És al·lucinant. I per la nostra quinta... Inimaginable. Inimaginable i molt difícil de pair. Jo he arribat a la conclusió que quan tu vas amb una senyora d'aquí que et diu jo soc independentista, si jo la vull relacionar amb el Carles Jove de l'any 79, no sé per on començar, però al final dedueixo que la independència catalana, el somni de la independència és el nostre 15M. Sí. És el nostre 15M. Sí, perquè hi ha molta gent que l'independentisme de sempre... És un trencament. No hauria aconseguit mai la independència. La independència la faran els no independentistes. És a dir, el no independentista clàssic, els que no ho han sigut mai, són els que estan fent la independència. Perquè han entès que això va de fer un país nou, no d'ideologia i de banderes, sinó que volem les mateixes oportunitats que ens mereixem i que ens estem guanyant treballant durament. I que volem gestionar allò que som capaços de generar, que volem gestionar amb generositat la nostra solidaritat, perquè no ens volem desentendre d'Espanya. No hi ha cap pulsió antiespanyola en aquesta reivindicació, al contrari, ens volem reentendre. Per tant, quan aquesta societat, que no venia de l'independentisme, perquè n'estava molt allunyada, perquè tenia raons per esperar que la democràcia espanyola donés resposta, fa aquest canvi de clic, que fa aquest clic, això ja és un punt de no retorn, perquè ha entès que no hi ha resposta a l'altra banda després d'anys d'esperar-la. Correcte. Quan volen un país nou és perquè el país que tenim és un desastre. És el trencament d'un sistema molt més del que ens pensem. És millorable. La crisi. És millorable. La independència no és la resposta a la crisi? En part té a veure amb la crisi, té a veure amb que la gent, fins i tot amb temes d'identitat molt compartits, quan tu ofereixes temes d'identitat, la llengua, el model educatiu, estàs tocant a la fibra de tot el país. I quan Espanya ens diu que per ser espanyols hem de deixar de ser catalans, aquí hi ha molta gent que diu, alerta, alerta. Jo potser no sóc un català de 8 cognoms, jo tampoc, però, escolta, aquest és el meu país. I aquest és el país dels meus fills i dels meus nets. I, per tant, un respecte per aquest país. Mira, aquí vas a un tema que a mi em preocupa molt, perquè jo tinc una filla petita, tu també les tens petites, elles són el nostre futur. Nosaltres acabarem i elles seguiran. A mi això, potser des que tinc la cria més, em preocupa molt. Jo no sé si sou conscients, tu com a representant en aquests moments i els que vindran, de l'enorme importància històrica que teníeu en la construcció del nou país. Perquè a vegades es parla del nou país una miqueta amb Disneylàndia, reconeixeràs que... Des de la política no. Algú que... No sé, Des de la política crec que hem estat molt prudents en dir que aquí no lligarem els gossos amb llangonisses. Sí, no, però hi ha tants interlocutors que
Escolta'm, no sé, jo he vist cartells de partits polítics que deia quan siguem un país independent menjarem gelat cada dia. Home, això era una campanya de màrqueting, per intentar fer participar en un imaginari col·lectiu que admet tot tipus de... perquè la mainada pogués expressar de manera metafòrica... Agafa-t'ho com... Era una xorrada, d'acord, però el que vull dir és la importància de la gestió de tot aquest patrimoni emocional d'aquesta gent que vol independència, via crisi, via un canvi de mentalitat, via protesta contra el govern espanyol, tal. Us posa un capital al damunt? Sí, una responsabilitat molt gran, perquè no podem generar decepció. Jo no em podria aixecar pel matí, jo no sé com t'aixeques tu. L'obligació que tenim, podríem viure molt còmodes els polítics gestionant les misèries de l'autonomia, i ningú trobaria estrany. I no dona per més, fem això, no ens compliquem la vida. Però seríem uns mals polítics. Bueno, escolta, d'acord, sí. Quan això passi, s'acabarà l'excusa aquesta d'això ve de Madrid, eh? Oh, i tant. Saps que s'acabarà, no? En tenim unes ganes enormes. Ah, vale, perquè ara també se n'abusa una mica, eh? Perquè ara ha arribat un moment que el debat independentista o identitari l'hem de resoldre, ni que sigui, estaràs d'acord, per començar a parlar d'altres coses. És que fem per això, eh? Esclar, perquè la resposta... Independència és per parlar de quin model d'escoles, quin model d'universitats, quin model de transports públics, de finançament de transport públic volem. Escolta'm, a nivell de gestió política de partits, tu no veus un canvi de tablero, un moviment continu que farà que la gestió d'aquest país sigui molt diferent respecte a la que hem conegut en anys anteriors? Això ho parlàvem abans al cotxe? Sí, ja ho està sent, eh? Ja ho està sent, no? Per força ha de ser així. S'han acabat majories absolutes, espero, però això exigeix que des dels grups d'oposició també entenguin que s'han acabat les majories absolutes, és a dir, que hi ha una part de la governança que recau en l'oposició. Si l'oposició no es pot desentendre de la governació d'un país, perquè hem decidit, entre tots, la societat ho ha decidit, que no hi hagi majories absolutes. Això dona un plus de responsabilitat a l'oposició, i que ja no es pot refugiar en la comoditat del no a tot, que queda bé, i de la pancarta. Podemos, referèndum sí, jo votaré que no. O jo faré una campanya que no, però referèndum sí. A mi el que més em sorprèn, suposo que tu també, és el bloqueig dels socialistes. No et sorprèn, això? A una generació que vam identificar el socialisme com el trencament, el progressisme. Per què estan en aquesta tesi de la que no poden descavalcar? Perquè segurament després de molts anys d'exercici del poder en algunes comunitats autònomes s'han convertit en allò més semblant a l'establishment i al conservadorisme. I a vegades el conservadorisme en algunes comunitats és d'esquerres. Tu no creus que el futur president de la Generalitat... O presidenta. O presidenta, efectivament. No serà ni de Convergència ni socialista? La Convergència no serà el Partit Demòcrata, si de cas. Bueno, ja teniu nom o no? Sí, de moment sí. Partit Demòcrata ni de socialistes? Pot ser perfectament, esclar que pot ser-ho. Però serà... Si dius, hi haurà un govern monocolor de socialistes o monocolor del Partit Demòcrata, segur que no. Perquè, en tot cas, la majoria parlamentària qui dona suport segur que no serà d'un sol grup. Hi haurà, i per tant això obligarà a pactes al llarg de la legislatura. Que s'han de traduir els pressupostos, que s'han de traduir moltes coses. S'ha acabat una època de Convergència? És evident que s'ha acabat, perquè nosaltres hem decidit que es havia acabat una època i que n'encetàvem una altra. És evident que això és així. Però jo veig que com diuen els Reus, les han passat putes. Un partit que ho tenia tot i que li han passat un munt de coses. O sigui, hi ha gent que diu, si el Puigdemont aconsegueix, això ho dic jo, ho diuen els meus amics, si aconsegueix salvar Convergència, aquest home no el deixaran marxar mai. Què m'estàs dient? Tu notes aquest alè? Que si vull marxar... Prepara't. Salvar vol dir reposicionar, redefinir... Deixa'm-ho dir ara a la gironina, tu dius a la de Reus. Hi hauria molta gent que voldria plorar amb els nostres ulls. Més de 400 alcaldes, estem al govern del país, tenim bona presència a Madrid també, per tant, hi ha molta gent que voldria plorar amb els nostres ulls. Ara és evident, nosaltres tenim la responsabilitat de que l'eina política que estem construint no serveixi per a la recreació del passat, que per mi està en el museu ja, sinó per servir al futur. El museu i els jutjats, cuidado amb això, Ja veurem com acaba tot això, però en tot cas l'actiu d'aquests 30 i escaig anys de Convergència de saber el país està al carrer i es veu. No, home, deixa'm tot convidar. No, que Catalunya té molts gastos, tu.
tot el que puguem estalviar al país... Tampoc ho hagués passat com a dieta, eh? Vull dir, ho hagués pagat de la meva butxaca. Era de la teva butxaca. Tu tornaràs a ser periodista? És que en soc encara soc col·legiat. Ets col·legiat encara? Sí, encara tinc mirada. Jo també, sí. Vas fer la carrera, tu? No, jo vaig entrar... Jo tampoc. Veus? Escolta'm, doncs saps que som dels pocs col·legiats que no tenim el títol? En aquell moment vam ser una part important de la gent que estàvem treballant. Hi havíem, crec que eren 5 anys d'exercici. Sí, i t'havia d'avalar algú. I des del principi vaig ser. Sí, jo també. Des del principi. I després, quan vaig ser a la Junta del Col·legi de Girona, crec que vam fer un cens de la gent que exercia el periodisme, que no complia els requisits, però que dèiem que això ho hem d'arreglar perquè al final n'hi havia més a fora del col·legi que dintre del col·legi. Correcte. I jo et confesso que sempre m'he sentit una miqueta malament. Sí? Tinc com un petit trauma de no haver fet la carrera. Sí? Per què? Sí, home, mira, no ho sé, potser ve d'una educació, d'un model, o no sé pas, però jo vaig entrar d'aprenent. Clar. Jo vaig fer d'aprenent amb 17 anys. Jo amb 16 vaig començar a enviar cròniques. Veus? Doncs igual. Però jo tenia una vocació. Sí, per mi el periodisme és un ofici meravellós. Deien que és l'ofici més maco del món. Jo tinc aquesta mirada periodística de la vida i de les coses, encara, i espero conservar-la sempre. Ja és més seriós, Carles, perquè jo em vaig esbiaixar. O sigui, jo vaig començar pel periodisme, però a poc anava explicant les coses a la meva manera, no com eren, sinó com jo les veia. I això no passa, avui, amb el periodisme? Bueno, a veure, pot ser que passi, però aleshores comença a ser comèdia i comencen a dir, tira. I jo deia, fins al punt que hi ha un moment que dic, escolta'm, per aquell trauma que et deia, jo faria la carrera. I s'ajunten els companys recent llicenciats a Ràdio Reus, m'agafen en una habitació i em diuen, no facis la carrera. Ells van decidir que si jo em posava a estudiar i feia l'accés de majors de 25 anys, perdia la meva vocació, el meu estil, i hi vaig fer cas. Tu pressuposes que fer humor no és seriós. Jo crec que sí que és seriós. I segona, jo vaig prendre la decisió de començar a estudiar filologia catalana i no periodisme, perquè em semblava, i crec que encara és així, que el comunicador el que ha de dominar, l'eina principal és el llenguatge. Un bon comunicador, sigui en ràdio, en tele, en internet o en tam-tam, si no té uns bons referents literaris i no sap escriure bé, no serà mai un bon comunicador. I l'has estat còmode al mercat o t'ha avalat una mica? No. Jo sóc home de mercat. El que pensava l'altre dia, preparant la conversa, perquè, clar, m'ha tocat repensar Catalunya, Tu no ho saps, però m'has donat una feinada de por, A mi em sap greu, No, que va. Però aquestes mirades estan bé. L'he fet amb molt de gust. És com aquesta perspectiva, que aquesta no l'havia tinguda mai, però que canviant el punt de vista de les coses també t'acaba d'entendre millor la realitat. Sí, per descomptat, i l'he fet amb molt de gust i creia que l'havíem de treballar molt i per cert vull agrair a tots els companys que m'han ajudat. Ho hem fet molt còmodament, amb sopars i què li diríeu, què no li diríeu. Al principi del sopar o al final del sopar? El més interessant era al final del sopar, més difícil de recordar també. I jo anava prenent notes mentals, bonament el que podia, i al final, clar, ho filtro i em queda el que em queda. Però sí que tinc la sensació de que els catalans ens agrada fer les coses bé. I això és així. I quan estem en fals no estem molt còmodes. Aleshores, et deia allò del referèndum, perquè en el referèndum sí que, com es veu, hi ha un 80, o el que sigui, molt gran, de gent que diu, som-hi, a tope. Però el trencament unilateral, com a catalans, no creus que deixa gent una miqueta en fals, que diu, hòstia, és que jo no vull fer res il·legal? Però és que il·legal no ho plantegem. Ja. És a dir, aquí l'única unilateralitat sempre ve de la banda de l'estat espanyol, que nega de manera unilateral que puguem fer un referèndum. Per tant, m'inquieta a mi això. I la desobediència de l'estat espanyol en relació al desig democràtic dels catalans a les urnes m'inquieta. Per tant, el camí no és ni la unilateralitat que practica l'estat espanyol ni la desobediència que practica l'estat espanyol, sinó al contrari. La multilateralitat de molts actors polítics i socials que es donen a Catalunya a favor, que decidim per nosaltres mateixos, i, evidentment, l'obediència a la legalitat del Parlament de Catalunya. I em sembla que això és ben nítid, i la gent que fins i tot pot tenir algun dubte entendrà que si de manera persistent a l'altra banda no hi ha res a fer, és ben senzill, no hi ha res a fer, perquè ningú no ens diu el contrari, ho hem de fer, igualment, perquè el que no podem fer és dir bé, com que l'altra banda diu que no, doncs ens en tornem cap a casa i anem a administrar la misèria a qui ens condemna el sistema autonòmic actual. No tens tota la pressió del carrer,
I de les urnes, i de les urnes. I de les urnes. De les urnes. Es diu el 27 de setembre, 2 milions de persones li diuen a l'estat espanyol jo vull donar-me de baixa. Imagina't un diari que té 2 milions de subscriptors que li diuen jo vull cancel·lar la subscripció. Generalment, quan això passa, l'empresa es posaria una mica nerviosa i començaria a dir què està passant, què hem fet malament, què és el que la gent no entén. Aquí no ha passat res d'això, no ha inquietat a ningú. Bueno, aparentment, Carles, no creus? Aparentment. No sé, jo soc el president de la Generalitat, alguna trucada hauria hagut d'haver rebut, no? Això sí. Si hagués alguna petició de dir, escolta'm, vine a parlar. Que sigui per educació, no? Escolta'm, vine a parlar, què està passant? Explica'm que jo no ho entenc, perquè no veig que tingueu raó, però com és que no tenint raó, us continueu mobilitzant, i com més que quan aneu a les urnes 2 milions de persones diuen jo em vull donar de baixa d'aquest estat. Bueno, perquè hem enxampat el moment de traspàs del règim espanyol. Hem tingut mala sort amb això. En algun cas, bona sort, perquè cada vegada que parla el Rajoy puja la independència. Això ho sabem també, no? Però les alternatives majoritàries, o en tot cas les alternatives que es poden generar, passen per grups polítics que tenen bloquejat qualsevol diàleg, fins i tot amb els independentistes. No reconeixement de l'altre. No, d'acord. I com dèiem abans, això explica el bloqueig administratiu i polític espanyol. Però com a bloqueig, encara que sigui insuportable, té un final. Jo crec que és una qüestió de temps. De veritat. Sí. El 2006, quan vam aprovar l'Estatut de Catalunya, en varen passat 10 anys. Arribar al consens de l'Estatut ens va costar uns quants anys, als catalans. Portant des del 2003 parlant-ne. Jo crec que no se li pot dir a la societat catalana que esperi més temps. Si l'alternativa és espereu-se, home, mentrestant ens va caient el país. I com que res de tot això està a les nostres mans, no ens pot dir la gent no, espereu-se, que ja vindran temps millors. Em sembla que és una manera de tirar la pilota endavant i dir qui dies passa anys empeny i mentrestant anem fent la viu-viu. Nosaltres ja no hi passarem. No, això jo t'entenc. Crec que no ho pots dir perquè aquesta demanda no t'ho permetria, no t'ho compraria, però una altra cosa és el que està passant per sota. Per exemple, és cert que estaria negociant socialistes, l'antiga Convergència, nacionalistes, per fer un bloc potent per treure'ls la dreta espanyola? A veure, tot allò que sigui que no governi el Partit Popular és una, diguem-ne, una menys dolenta notícia, pel que sigui. Ara, jo només el que sento és vetos explícits, no només fora del partit, dintre del propi partit, per dialogar amb nosaltres. Ho hem dit clarament, qui vulgui abordar la situació de Catalunya des del reconeixement del que està passant a Catalunya, no els obliguem a compartir-ho, sinó ens reconeix, qui vulgui fer-ho, nosaltres estem disposats a parlar. I diuen que no, a partir d'aquí, home, de manera molt explícita. Però et diran que sí. En sèrio? Qui dirà que sí? No sé, no m'ho ha explicat ningú, però crec que els fets cauen per si mateixos. Potser arriben massa tard i aquí han pres altres decisions, però és inviable. Jo visco allà, és inviable, és irrespirable. No pot ser. Quan Espanya va prendre consciència que havia de fer finalment una proposta a Cuba, ja era massa tard. Cuba ja estava a les portes de la independència. El sistema polític espanyol és lent, no reconeix, no és capaç de fer aquest canvi molt antiga, perquè l'Estat és antic. El poder, i tu que estàs a Madrid el deus conèixer més bé que jo, l'Estat en si és antic, no ha canviat massa. I això és el que els impedeix acompanyar a la política més oberta de mires a cometre els canvis transcendents que s'haurien de fer. Se'n va produir un a la transició l'any 77, que va ser aquell dissabte sant en què Adolfo Suárez va decidir legalitzar el Partit Comunista. Fins i tot contra el que ell mateix havia dit a la cúpula militar. Però ell va entendre que sense aquell gest d'audàcia, de coratge i de risc, no podia haver-hi democràcia a Espanya. Clar, no desbloquejava ens cal un gest d'aquest tipus. Aquest gest no hi serà. No hi ha cap líder polític espanyol en condicions de governar disposat a fer aquest gest polític. Tu no veus, per exemple, el Pedro Sánchez, tu no el veus un dia trucant i dient a Puigdemont, mira que m'he pegat un golpe a la cabeza i que lo veo. Jo el que veig és que qualsevol... Sorprendria, no ha fet ni això i ja li surt barons, l'Emiliano García Paje, Susana Díaz, que ja l'adverteixen abans de res, i no se t'ocorreixi parlar. Ni pensar-ho, no? Per tant, potser ell podria tenir la voluntat, que ho desconec, però que si la tingués, això li generaria problemes i potser el seu partit mateix li bloquejaria la possibilitat de fer-ho. Jo perdona que sigui pesat amb això, però és que com que ho veig tan connectat a la governabilitat espanyola de la que encara depenem, penso que uns pels altres
finalment, per la força dels aconteixements i del pensament i dels moviments socials, caducarà. Ho veig com tu. Veig com tu que la necessitat és aquesta. Qualsevol polític intel·ligent o amb coratge polític a Espanya ho llegiria així. Sí. Però és que jo crec que aquí tenim unes ulleres de mirar la política diferent, graduades de manera diferent, perquè allò que ens sembla normal aquí, fins i tot des de posicions contradictòries, allà no és gens normal, és més, no és habitual. Abans t'he dit que la distància política que hi ha entre el PSOE i el PP és molt més curta de la que hi ha entre la CUP i nosaltres. I aquí, no obstant això, som capaços de dialogar i de poder arribar a algun acord. I allà sembla que és, vaja, que és l'oli i l'aigua. Sí. Però allà està molt mogut tot, molt mogut. I per la comèdia, com et pots imaginar, jo visc... Això és un filó. Jo mai m'hagués pensat, l'altre dia ho parlàvem amb uns companys còmics, comedians, que mai a la vida hi hauria tal transformació i no sé... Tanta competició. Tanta competició, i potes amunt per generar... Ens sobra el material, Carles, de veritat, perquè suposo que estaràs d'acord en que som també alliberadors, no? La comèdia allibera. Molt necessària. Molt necessària, no? El registre humorístic, d'entrada, a la política li fa falta sempre un punt d'humor. Jo he procurat mantenir-lo, crec que és bo, haver sempre un punt d'humor i de riure's d'un mateix, fins i tot, i desdramatitzar. Perquè crec que és un... No en va, fa molts i molts segles que la humanitat i la civilització ha entès que l'humor formava part. Sí, però hi va haver una època a Catalunya, Carles, quan jo començava, que es pensava que en fotre's-en de nosaltres mateixos era deslegitimar el que estàvem reconstruint. Perquè eres un pioner. Tu i jo tenim un tema pendent, Te'n recordes? Ah, sí, és veritat. Perquè tu, quan em vas trucar, jo et vaig dir, escolta, jo et proposo una cosa, vols que fem 2 Puigdemont? I tu em vas dir que sí, acabaves d'aterrar, Acaba d'aterrar, llavors s'ha anat no complicant la cosa, però... Sí, dic, tampoc, com tu m'has dit, tampoc et conviden molt a Espanya a explicar-te. De fet, convidar-me formalment... Encara ningú. Doncs escolta'm, jo des del meu petit nitxo de la comèdia sí que et convido. I si vols reprendre quan tu vulguis, jo em poso una perruca... de fer-ho, encara que no te la posis, la perruca, perquè ja la porto, diuen que ja la porto jo. No, home, no. A mi m'agradaria fer 2 Puigdemonts. Tu quin faries, el seriós o el... No, hòstia. Podem fer... No, el seriós no. No voldria tenir aquesta responsabilitat. L'únic que sí, com a últim desig, soc molt pesat amb això, sí que et demano des de la meva condició de xarnego, jo soc xarnego, Tots ho som, a Catalunya. Sí, jo soc fill de castellans, andalusos, però vinguts a la guerra, a la postguerra. La àvia era andalusa. Sí? La àvia materna. Doncs mira. Tots ho som. Aquest país és feliçment barrejat. Molt barrejat. Per sort. Però, sí, a mi m'agrada molt, i a més trobo que m'explica moltes coses, aquest tarannà, no? Bé, doncs des d'aquest punt de vista i social, jo et demano que vetllis per la transversalitat de tot, que el debat sigui el més obert possible. Si no, no tenim res, només tenim incendis. No hem de tenir incendis, no? Hem de tenir una nova vegetació. Estic d'acord amb això. Ho faràs, això? Jo diria que ho estic fent, perquè fins i tot soc capaç de defensar idees molt diferents, però sembla un to que convidin l'altre, el diferent, tu, a participar d'aquell debat, d'aquella conversa. És el país que jo vull, en el que tothom se senti còmode, expressi les idees que expressi. Hi ha molta gent que en una Catalunya independent se sentirà d'una altra identitat, perquè això és intransferible, això és innegociable, i això és íntim. Vaja, jo convisc amb persones que tenen identitats múltiples. Per tant, escolta'm, la garantia... Però aquelles persones hauran volgut viure un procés net, no?, transparent i democràtic, i acceptaran el que vingui. Exacte. Però si el procés no és bo, no ho acceptaran, llavors tornarem a ser en un bucle. A veure si podem sortir del bucle. Tot allò que estigui a les nostres mans ens porta a sortir del bucle. Molt bé. President, gràcies per la conversa. Gràcies a tu, igualment. M'ha agradat que jo almenys li he pogut dir les meves preocupacions, no?, d'aquesta, convivència, de la fragmentació, de que ens escoltem tots, de que... Li he pogut dir tot, i ell m'ha explicat el seu. No sé si ens hem incidit en el pensament l'un de l'altre, però tampoc ho buscàvem parlar, no? I parlar hauria de ser una mica això, escoltar-se. Sap fer preguntes, sap buscar la manera de reformular-les si no se n'acaba de sortir la resposta. Espero que s'hagi sentit còmode, també. Jo m'he sentit molt còmode i li agraeixo, en fi, aquesta mirada amb què m'ha abordat aquest diàleg. És una mirada molt real, molt necessària, molt documentada i crec que ens ajuda. A mi almenys m'ajuda.
També us vull dir una cosa, m'he trobat una... Jo sempre trobo coses a terra. M'he trobat una bola verda i li estic buscant un simbolisme, perquè ara a Catalunya busquem simbolisme de tot, però no acabo de saber. El que sí és que vota molt. Si us sembla, la llancem i acabem el programa així. I que cadascú faci una lectura, d'acord? Això seria una mica el país. Vota. Vale? Vota, vota. Mira. Sí. Ha passat la prova. Ha votat i no sabem on ha anat. Seria una mica la metàfora.